El teu nom és un ésser viu és un poemari de textos de prosa poètica que estan arreplegats, és una tria arreplegada d'un blog del qual jo soc autor, que es diu Filamprim, i l'arreplega que he fet en aquest cas concret es tracta de textos que estan motivats per aquelles influències de la memòria que ens donen els objectes, que ens donen els detalls de la vida, el que anem travessant, i que va evocant-nos moments i emocions concretes. Jo sempre m'agrada dir que es tracta d'un inventari imperfecte d'emocions. Tot el gros de la meva producció escrita està, com he dit abans, en un blog que es titula Filamprim, i allà he anat abocant tots els textos, tota la meva inquietud literària, podríem dir-ne, no? Abans, si de cas, he passat pel procés del paper escrit i he tingut la sort que vaig guanyar en l'any 99 el Premi de Narrativa Rafael Comenge d'Alberic. Després he estat més recentment finalista del Premi Tinet, que convoca l'Ajuntament de Tarragona fa 2 anys, en un conte que es diu Epíleg, però jo majoritàriament el que escric és una cosa més, diguem-ne, més lírica, no? La gent diu que jo imprimís més lirisme en els meus textos, que van tots abocats al blog. Jo me reivindique més com a ciberescriptor, que és aquell terme que va donar l'escriptor Toni Ibáñez, l'escriptor català Toni Ibáñez, no? Aquella gent que fem literatura en la xarxa i que la divulguem de manera lliure i molt democràtica, no? Perquè pot accedir qualsevol persona, no? Aquest és el meu primer llibre en solitari, publicat per Germania, i li espero una llarga vida i una llarga lectura per a tots. La meva experiència lectora és es fa molt prompte, no? Perquè jo tinc la sort que tinc un mestre que, en certa manera, va punxar-me en el tema de l'escriptura i em fa arribar fins a un llibre que jo guardo amb un molt record perquè em va impactar moltíssim, que és Les memòries de Pablo Neruda, Confieso que he vivido. És un llibre de memòries que em va impactar moltíssim i en el qual jo a partir d'ahir vaig pensar que la vida podia contar-se i d'una manera molt especial, no? A partir d'ahir jo ja no sabria dir-vos ja quin és el llibre que més ha impactat, perquè m'han impactat moltíssims, moltíssims. A mi la literatura és un altre món del qual m'agrada viure, no? Viure i gaudir. Ja ho dic en el meu blog, escriure i llegir és una manera de viure, no? Jo, si de cas, vos recomanaria molt un llibre de Toni Cucarella, Quina lenta agonia, la dels ametllers perduts, perquè pense que és un llibre que ha d'acabar convertir-se en un clàssic, no? I més recentment, també el llibre de Xavi Aliaga, el Vides desafinades, també, no? Que pense que és un llibre genial, que marca una nova trajectòria de Xavi i molt recomanable. Somiant. No cal que et diga que he perdut el rumb quan no torne del teu cos. Vaig treure el cap per sobre de la tanca dels teus ulls, una vesprada, i ara camines m'ha perdut per haver fregat el cel amb la punta dels meus somnis. Em vaig deixar caure sobre els teus llavis, breument, i la meva boca va emmalaltir en pronunciar el teu nom, en una lletania dolorosa que intenta apaivagar tanta distància infinita. L'aprenentatge de la teua presència és ara el bategant dictar de la memòria. M'imagine sempre, tombat en la màrfega del teu cabell, jugant a ser xiquet que juga, a soltar l'herba, a saltar al cel.